cap de setmana? ¿Qué te cuento con el weekend? A la nostra secció us informem sobre les activitats culturals, música, Concerts, dansa, teatre, cinema, arts escèniques, festes de barri. exposicions. escapades. tot per gaudir el cap de setmana. Bon dia, Francesc. Avui al Weekend ens portes molts llocs. No seran tots, ¿no? Diu 50 llocs. 50 Y yo también tengo una cosita que después comentaré. Ah, muy bien, gràcies, Carlos. 50 llocs per visitar que no et pots perdre a Catalunya. Efectivament. El primer d'ells, anant sense més dilació, és l'escola de la Colònia Güell. Tret la informació de la Wikipedia. És un municipi de Santa Coloma de Cervelló, patrimoni arquitectònic de Catalunya. Edifici juntament a la Casa del Mestre. Després us aclariré què vol dir això de la Casa del Mestre. Obra de Francesc Berenguer Mestres. Es tracta d'un habitatge que és complementari a l'escola. Les teulades són de teula esmaltada en verd i negre. La xemeneia està feta de ceràmica vidriada. Data de la construcció de 1911. Història. Al 1890 es va posar la primera pedra i assenyalaren els fonaments de la nova fàbrica de cotó que Eusebi Güell i Ferran Alsina la van instal·lar a terme de Santa Coloma de Cervelló, a fi de que aquesta manera l'obrer es trobés en millors condicions higièniques, d'habitació i d'aliments. Comporta la construcció d'una autèntica colònia on no podien faltar l'escola i la casa del mestre, dotada de les millors condicions d'aquell temps. El 1987 l'escola encara continuava funcionant, si bé la casa del mestre ha vist fragmentat el seu interior en dos habitatges que respecten totalment la seva estructura. Si vols, pots consultar l'inventari pel Patrimoni Arquitectònic, Direcció General del Patrimoni Cultural de la Generalitat de Catalunya. El segon lloc és la Rambla Nova de Tarragona, almenys per mi poc coneguda. La Rambla Nova de Tarragona és una avinguda de 45 metres d'amplada que travessa la ciutat moderna de Tarragona de sud-est a nord-oest, 700 metres de llargada. Té un ampli passeig central amb arbres i calçades laterals per cotxes. Va a la plaça de la Imperial Tarraco, a l'oest, al balcó del Mediterrani, a l'est, un mirador sobre el mar. Rebé el nom per analogia amb la Rambla de Barcelona, ja que no és cap antiga riera. És un punt més proper al mar. El balcó del Mediterrani és el més alt del passeig, 42 metres sobre el nivell del mar, mentre que la plaça de la Imperial Tarraco està només a 24 metres. Pel que fa a les seves arquitectures, es tracta d'un eix privilegiat, ja que quasi totes elles són de gran qualitat i defineixen un moment i una època. Cal destacar també les escultures disposades a la zona central, com ara el monument a Roger de Llúria, els herois de 1811, popularment estàtua dels despullats, i la font del centenari. La Rambla Nova es va començar a construir el 18 d'agost de 1854. El projecte d'urbanització es deu a Josep Cribiller, guanyador aquell mateix any d'un concurs públic organitzat per l'Ajuntament, a fi de fer la unió entre les parts alta i baixa de la ciutat. Després de moltes dificultats,
Amb la mort del seu autor, el projecte fou definitivament aprovat el 1857. Àngel Romero va fer una reforma i millora del croquis de Cribiller. Al principi, la Rambla Nova es coneixia com l'Esplanada. Després, Rambla de Sant Joan. Va passar per diversos noms. Rambla de Castelar, Rambla Nova i a la Segona República, Rambla del 14 d'abril. Després, en la dictadura, com no podia ser d'altra manera, Rambla del Generalísimo Franco. Finalment, a la dècada dels 70, va rebre el seu actual nom, Rambla Nova. I ara diré alguns edificis que podem trobar i monuments que té aquesta Rambla. Edificis: Casa Sales Ricomà, modernista, 1907. Edifici de la Punxa o Casa Escorça. Col·legi de les Teresianes noucentista català, 1922. Edifici de la Ener, neoclàssic, 1927. Banc d'Espanya, neoclàssic, 1928. Edifici d'habitatges de la Caixa, post-racionalista, 1951-1953. Edifici del Banc Atlàntic, el més alt de Tarragona. Ara passem a les escultures i monuments. Monument a Roger de Llúria. Monument a la Sardana, 1973. L'avi Virgili, 1995. Representa l'impressor tarragoní Josep Pau Virgili i Sant Romà, 1895-1993. Monument als herois del 1811, conegut popularment, com ja hem dit, els despullats. Fou per commemorar el primer centenari del setge i saqueig de la ciutat de les tropes de Napoleó durant la Guerra del Francès. La font del centenari per commemorar el centenari de la Rambla Nova, 1954. Monument als Castellers, 1999. Representa, això és curiós, representa un 4 de 8 format per 250 figures. L'estàtua a Lluís Companys, 2005. La Torre dels Vents, 2006. Els dos jocs s'hi pot arribar en transport públic, tant a la Colònia Güell com a la Rambla Nova de Tarragona. Bé, per aquesta setmana ja teniu deures. El cap de setmana a Tarragona. A escampar la boira. Bueno, pues... La propera setmana us continuaré dient més jocs emblemàtics de Catalunya per veure'ls segons es diu al Tanyau, la revista Tanyau. Bueno, moltes gràcies, Francesc. no sé si hablar Molt yo bé. o dejar a Dani primero. No, comenta, Bueno, sí, tranquilo. yo tengo que decir que no sé si la semana que viene voy a venir, entonces yo tengo una obra que se está representando estos días y una actividad para el próximo fin de semana relacionada con esta obra. Bueno, primero la obra. La obra se llama 12 Points. 12 12, puntos. sí, pero 12 escrito tal como suena, no como en el inglés. Escrito T-U-E-L-F. Ah, sí. Es un... francés o qué? No, es versionado a la manera obra, es una Pero es coña. una parodia. Eh, Es una parodia. sí, a ver, es un musical dedicado a la historia de Eurovisión. Yo tuve la oportunidad de verlo el otro día y está muy divertido. Aunque haya gente que no le guste Eurovisión, como espectáculo es divertido. Entonces, bueno, relacionado, esto se puede ver hasta el 21 de mayo en el Teatre Gaudí. Entonces, relacionado con la obra, el sábado que viene, el sábado 13 de mayo, se celebra el Festival de Eurovisión de este año.
¿Y te encanta? Bueno, entonces, ¿qué pasa? Pues han aprovechado el Teatro Gaudí para proponer a la gente que ir a ver el Festival de Eurovisión en el teatro por 24 euros. Animado el Festival de Eurovisión por la compañía que hace la obra. Entonces, que si hay alguien que le interese, pues está bien, sería a las 21 horas el festival como el Festival de Eurovisión, y el Teatro Gaudí ofrece esta posibilidad. Por mi parte es todo, no sé, le dejo a Dani. Bueno, pues nada, ante todo y primero me gustaría felicitar para el domingo, el Día de la Madre, a todas las madres. Sí, que nos hemos olvidado todo. Yo lo tenía apuntado así como para finalizar, sí. Lo sé, pero nadie lo... Pues la felicito yo a todas las madres. Y luego, bueno, pues tengo una pequeña noticia de los búnkers del Carmel, que cerrarán, han puesto nuevos horarios. Cerrarán cada tarde a partir de del 2 de mayo. Según ha informado el ayuntamiento, aparte de preservar su descanso, el objetivo de cierre también es evitar que se estropeen los restos arqueológicos. El muro blindará los búnkers del Carmel cada tarde a partir del 2 de mayo. A partir del martes, día 2 de mayo, los búnkers del Carmel se cerrarán todos los días entre las 19:30 y las 9 horas en verano, y entre las 17:30 y las 9 durante el invierno. El recinto arqueológico del entorno de la batería antiaérea hasta ahora ha permanecido abierta las 24 horas. Las buenas vistas de Barcelona que ofrecen atraen cada vez más gente, y las fiestas con música alta y actitudes incívicas son más habituales de lo que querían los vecinos. En paralelo, la valla, que esta semana quedará completamente instalada, la Guardia Urbana seguirá vigilando el recinto, adoptando el dispositivo policial actual. La valla mide 2 metros de altura e instalará la valla mide 2 metros de altura. Instalarla ha costado 1,6 millones de euros. Y de momento esto es todo. Más que nada, pues nada, que sepáis el nuevo horario. Y que nada, y quien quiera ir pues ya tiene el horario nuevo. Y quien no quiera ir, pues y quien no quiera ir, pues que celebre el Día de la Madre. O que vaya a otros sitios del O que vaya al teatro, o que vaya a Tarragona. O que vaya a otros sitios del Carmel, que también hay muy buenas vistas. No voy a decir dónde por... Si es que cosas hay muchas.